Victòria còmoda i contundent del Club Vòlei Olot de Sandro Di Filippi davant d'un rival directe, el Rubí, en un partit on guanyar era l'única opció si les olotines volien conservar la quarta plaça i la categoria en aquesta primera divisió catalana. Amb un joc en equip molt sòlid i amb un fantàstic servei, les garrotxines van aprofitar el mal partit del seu rival per solucionar el maig per la via ràpida. El joc va estar dominat de cap a peus pel Club Vòlei Olot, que va guanyar 3 sets de manera consecutiva i sense donar cap tipus de concessió al rival. A aquestes alçades de la temporada no és normal guanyar un rival directe amb tanta facilitat, però l'Olot va fer un gran partit i es va imposar a les de Rubí amb caràcter i ofici, tot i la inexperiència d'algunes jugadores juvenils que van donar la talla perfectament. El rival, tot i la gran alçada i la seva posició confusa en la classificació, no va estar a l'altura del partit i va veure passar l'Olot com un cicló. Molt contents del partit, no m'esperava que seria tan fàcil. Hem jugat molt i molt bé i ara seguim al quart lloc de la classificació i amb falta de 2 partits, que si demà un resultat ens acompanya amb una mica de sort, tenim moltes opcions de poder conservar la quarta plaça fins al final de la Lliga i, per tant, quedar amb el grup de dalt, que és el nostre objectiu. Segurament la concentració i la importància del partit ha fet que totes les jugadores estiguessin molt centrades i crec que la clau ha sigut el nostre saga, que els ha posat molts de problemes, no els ha permès de fer el joc habitual que tenen. I la resta ha sigut bastant fàcil a partir del segon set. Ara el Club Vòlei Olot ha d'afrontar les 2 últimes jornades amb la mateixa intensitat que aquest partit, ja que el Sant Esteve li trepitja els talons en la lluita per la quarta posició, que donaria un lloc en la Lliga dels Millors i la salvació automàtica per aquesta competitiva primera catalana femenina.